A tots, com a directora del Centre d'Estudis Jurídics, els vull donar la benvinguda en aquest acte. Per nosaltres és un plaer posar a disposició de jornades com aquesta el nostre centre, el nostre fòrum, la nostra sala. Alguns de vostès potser no saben què és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i, per tant, molt breument, en un minut, els diré quina és la tasca d'aquest centre. Aquest centre, com el seu nom diu, és un centre que es dedica a la formació, però que es dedica també a aquelles altres activitats que fomenten el coneixement d'aspectes que tenen a veure amb l'àmbit del món jurídic. Per tant, la mediació és evident que té a veure amb molts àmbits, però també amb el jurídic. Catalunya fa molts anys que està treballant en tema de mediació. El Centre d'Estudis Jurídics té com a puntal respecte del seu personal, del personal de l'administració de justícia, el fet de formar a la gent perquè tingui no només coneixement com a mediador, sinó coneixement com per poder posar a disposició de la gent la importància que té la mediació per resoldre conflictes interns. Estic segura, i no em vull extendre, perquè l'important d'avui és precisament el que els ponents que tenim aquí a l'aula els hi explicaran. Estic segura que aquesta jornada contribuirà a que la formació estigui més endinsada en la ment de la gent i que els aprofitarà molt tot el que aquests ponents magnífics que tenim aquí els hi explicaran. Moltes gràcies. Agrair, abans d'acabar, la presència de tots vostès, perquè sense vostès aquestes jornades no tenen cap sentit. Parlar nosaltres des d'aquí, si no hi ha davant gent que li interessa el tema, no té cap sentit. Per tant, moltes gràcies a vostès per estar presents aquí a la sala. Gràcies. Bon dia. Bueno, jo estic molt contenta de poder estar aquí, perquè quasi que no puc estar, perquè vaig caure l'altre dia i m'he trencat un braç. A la vegada el departament tenia un canvi d'equip directiu en la mateixa setmana i la veritat he patit molt perquè aquest acte es pogués fer i estic molt contenta que finalment es pugui fer. I per això vull agrair molt especialment a l'equip del Centre d'Estudis i especialment a Mireia Ochoa l'esforç addicional que ha hagut de fer perquè això sigui possible, coordinant doncs, a l'equip del centre amb el de la conselleria en un moment de canvi, i espero que tot transcurri, segur que és així, amb tota normalitat, com si estigués tot previst des de fa més de 5 mesos. I vull agrair també especialment a l'equip, al nou equip del departament directiu, que en els seus primers dies estiguin aquí, el director general i el conseller que farà la cloenda, i que ens donin l'oportunitat en els seus primers dies de prendre contacte en el món de la mediació en aquest dia que és especial per nosaltres. Vam posar aquest títol, si la mediació és la resposta, quina és la pregunta, bueno, perquè ens agrada descol·locar una mica en els títols, però també perquè creiem que és molt indicatiu. Tots els que estem aquí sabem que tenim un problema en la forma en la que resolem els conflictes. La pregunta seria, però per què ho fem tan malament? No podem fer les coses una mica millor, tant a nivell personal, a nivell de relacions, a nivell d'organitzacions, a nivell polític, a nivell de col·lectius, de països. No ho podríem fer una mica millor? Bueno, doncs aquesta és la pregunta, i la resposta és que la mediació podria ajudar, no resoldrà tot, però segurament podria ajudar molt a que les coses es resolguessin d'una altra manera. Amb el disseny de l'acte d'avui vam centrar el nostre interès en Itàlia, perquè tots tenim molta voluntat en impulsar la mediació i fer que sigui una realitat, però tots ens estem trobant amb obstacles, potser amb els mateixos obstacles, amb matisos, i Itàlia ha donat un pas que no hem donat els altres, que ens sembla que serà molt útil per tots conèixer com els estan anant, com valoren aquests ja 3 anys d'aplicació
d'una normativa que fa la mediació obligatòria en un ventall molt ampli de conflictes. Bueno, i sense res més, espero que a l'acte els agradi, els sigui útil i gràcies per fer-ho possible.